Moltes gràcies, Mireia. Per acabar una mica l'acte, per cloure'l, en aquesta ocasió queda només demanar, sisplau, al David Fernández que pugi a l'escenari, activista de moviments socials i ara ja exdiputat de la CUP. Gràcies. Gràcies. Gràcies per ser-hi. Bona lluita i millor futur. I estar aquí, gràcies per ser-hi. Hi som perquè hi som, com sempre. I estar també en un celler cooperatiu sempre és un punt d'aquella cruïlla entre passat i futur, que sempre és el present. Fa temps que vam canviar les preguntes, segurament. Segurament fa 15 anys, molts de vosaltres us en recordareu, el Manel també, que dèiem allò de si no altra manera possible. Fa temps que hem canviat la pregunta, no ens preguntem si un altre món és possible, ens preguntem senzillament com és possible aquest i l'horror i la crueltat que també aquests dies estem veient a les pantalles de plasma, però que sens dubte es reprodueix cada dia arreu del món, en cada injustícia, en cada pobresa i en cada desigualtat. Ho deia la Mireia, integrant d'aquesta orquestra roja, d'aquest equip col·lectiu que seguirà tocant el més vell dels nostres somnis i de les nostres esperances i de les nostres utopies quotidianes i concretes. I té tota la raó que són eleccions excepcionals, plebiscitàries, perquè així ho hem decidit la majoria social d'aquest país, i constituents. Plebiscitàries, òbviament, perquè és l'única forma anòmala i excepcional, cal reconèixer-ho, per una anomalia no desitjada, l'excepcionalitat permanent que és l'estat espanyol per decidir el futur del nostre poble, per retornar la paraula a la ciutadania, per retornar a la sobirania popular, per l'equació bàsica, fonamental i democràtica d'aquell futur d'aquest país. El decidirà la seva gent i no la troika, ni l'estat espanyol, ni les 400 famílies que deia Félix Millet. Constituent, òbviament constituents perquè volem canviar-ho tot, i excepcionals també perquè tenim l'oportunitat de ser palanca i ser escletxa i obrir la ruptura del règim del 78. També aprofitar les paraules de Manuel Delgado per tots aquells que ens van precedir en la lluita, que van creure que al final de la dictadura no seria mai la reforma impune del franquisme i els seus crims i els seus negocis. També excepcionals, i és veritat, com diria l'Antonio Baños, que és el dia de la marmota, perquè seguim parlant de tres crisis: crisi nacional, crisi socioeconòmica i crisi democràtica. També excepcionals perquè, Déu-n'hi-do, s'han conjurat contra el procés polític català, un procés explícitament democràtic, democratitzant i democratitzador, doncs des d'Obama fins a Merkel, fins al defraudador fiscal Juncker, fins a Holland, fins avui una part de la banca espanyola, que parafrasejant també la Núria, els direm que bon vent i banca nova, la banca ètica, la banca pública, la banca social, que és la que ha fet un comunicat aquesta tarda, i on ells no marxen, es queden aquí amb la seva gent, amb la seva estructura productiva i amb el seu entorn actual. Crisi política davant d'un estat demofòbic, que odia les urnes, davant un estat autoritari i repressiu, que també amenaça amb l'exèrcit. És un grau quan un projecte polític i un procés col·lectiu rep amenaces de l'exèrcit, és que efectivament és una amenaça per l'estatus quo, que han reformat el Tribunal Constitucional, aquesta brigada Aranzadi que evita i vol blocar la llibertat política del nostre poble i la justícia social per la nostra gent. I crisi també, sobretot, des de la perspectiva d'un projecte nascut a baix a l'esquerra, un projecte de classe com les candidatures d'Unitat Popular, que evidentment endinsa les seves arrels i les seves branques i les seves escorces en la Unitat Popular, la Salvador Allende, la salvatge crisi socioeconòmica que vivim des de fa 8 hiverns continuats. Henry Ford, no l'apòcrif, sinó l'autèntic, deia als anys 50 que si la gent sapigués com funciona el sistema financer
abans de demà matí hi hauria una revolta social i democràtica. No som un país normal, ens hem afartat de dir-ho, i ho hem de seguir insistint quan tenim un 20% de la nostra població que pateix un atur cronificat, quan tenim un 50% d'atur juvenil, quan 250.000 catalanes i catalans han migrat en els darrers 4 anys a altres latituds a la recerca d'una vida millor, com feien els nostres avis i les nostres àvies. Per cert, parèntesis, em dic David, soc fill de la meva mare, que va venir el 1973 a aquesta terra, a aquesta llar, i soc net de Saturnino Orbegozo i d'Edelmira Vidal, que són els meus avis, i estic orgullós dels meus orígens, i estic orgullós de la meva llar, del foc càlid que hem fet en aquest país, on la diversitat no és cap problema, és la nostra autodefensa, el nostre refugi, la nostra riquesa i el nostre patrimoni. Crisi socioeconòmica que colpeja tots els països catalans i les classes populars, 3 milions de pobres als països catalans, 150.000 execucions hipotecàries des de l'any 2008 i també, com sabeu, crisi democràtica, metàstasi de la corrupció, de totes les fesomies que hem conegut d'aquesta corrupció que no era del sistema, sinó que al final s'ha demostrat que era el sistema mateix. Des del finançament il·legal dels partits polítics, la sentència del cas Filesa del PSC, la sentència del cas Treball, del cas Turisme, del cas Pallarols, d'Unió Democràtica. Per cert, pitjor que la corrupció és la impunitat de la corrupció. Al març del 2012 el Consell de Ministres del PP indultava els dirigents d'Unió condemnats en ferm al cas Pallarols per finançament il·legal. I, òbviament, el 3% i a les fonts originals ens remetem. 2009, TV3, programa Agora, Xavier Bosch, Jordi Pujol i Soler deia: si entrem per aquesta via, tots prendrem mal. Si obrim aquest calaix, tots prendrem mal. Però no només el finançament il·legal dels partits polítics, sinó també el paisatge de l'Estat que ha deixat la crisi especulativa de la bombolla immobiliària, que no només es va portar per endavant el dret social fonamental a l'habitatge, que no només ha desnonat milers i milers de famílies, que no només se'n va portar també per endavant la independència cacarejada de la premsa, que no només se'n va portar per endavant el sistema català de caixes, que no només es va portar per endavant la democràcia local, perquè són 161 els casos de corrupció urbanística als països catalans, són 600 ja els càrrecs públics imputats per corrupció als països catalans i són també els que lliguen també amb una altra forma de corrupció que és el frau fiscal continuat a casa nostra. 16.000 milions d'euros anuals, el triple que totes les retallades que hem patit des de l'any 2010, 5.300 milions d'euros. A tot allò, a les 3 crisis política, socioeconòmica i democràtica, la CUP intenta respondre, continuar responent des de barris, des de viles, des de municipis i comarques, des del país sencer, amb la fórmula CUP que ha trobat com la més idònia, la més urgent i la més necessària. Mà estesa per al nostre poble, per l'autodeterminació del nostre país, puny tancat contra qualsevol retallada i renúncia, i llums i taquígrafs contra la corrupció i el capitalisme dels amiguers. Tot plegat des d'una nova ètica política basada en la decència comuna. Ho dèiem ara, fa 3 anys no van entrar 3 persones, altres 126.000 persones ara fa 3 anys que es van votar a si mateixes, que veníem a desobeir la por. Hem arribat ja, hem perdut fins i tot la por, a tenir por, a desafiar el règim i a reconstruir l'esperança, a la fràgil tasca de reconstruir l'esperança. En això seguim, som els que no renunciem a res, no en sabem i no en volem. Tots aprem en aquesta vida, esperem que mai aprenem a renunciar a res. La CUP no falla, també pensem que els de sempre no poden fer un país nou. Volem ser tensor, palanca i garantia de ruptura democràtica de procés constituent. I a quina hora marxa? És que hem dit arriba a Espanya, a quina hora marxa? Els de sempre no poden fer un país nou. També caldria recordar l'estimat Rubianes, que deia que això ja és de covards i que òbviament ens quedem amb l'Espanya de Lorca, de Machado, de Miguel Hernández, de tots els jornalers andalusos, de la resistència gallega i dels més estudiants. Són els nostres companys de classe, són els nostres
còmplices i amics. I ho dic avui també així, insisteixo, ja que estem dient això, perquè tenim la sort a les candidatures d'Unitat Popular de tenir clar que ens enfrontem a un estat, a un règim i a un sistema econòmic i no ens enfrontem a cap cultura ni a cap poble. Ramon Cotarello, professor universitari de Madrid, havia de tancar les llistes electorals de la CUP. No l'ha baixat la Junta Electoral. Guillem Agulló i Carme Salvador, pares de Guillem Agulló, assassinat pel feixisme, havia de tancar les llistes de la CUP. Anna Miranda, eurodiputada feminista i rebel gallega, havia de tancar la llista de la CUP. El germà de Chiqui Paredes Manot, assassinat pel franquisme als nostres anys, havia de tancar també la llista de la CUP. I Curro Moreno, del Sindicat Andalús de Treballadors, havia de tancar la llista de la CUP. La Junta Electoral no ens deixa, però com sempre ha de desobeir, per nosaltres és el tancament que té la llista de la CUP Crida Constituent. Lliures dels pobles i iguals les persones. També ho saben les nostres àvies i les nostres mares, i com venim d'un silenci antic i molt llarg, i som de l'escola de Raimon, cal dir avui, ben alt, i sense acudar el cap, que som un poble de gent sense místics, migrants, capitans. Com diria Espriu, mai un poble s'ha de posar darrere un sol home. Estem farts de que redueixi el procés polític català a un sol nom o a una sola presidència. El procés és de tots i és de la gent. I nosaltres som els que no renunciem a res. Alguns ens diuen apretareu per la llibertat, fallareu a la llibertat política del nostre poble. Dic, no fallarem a la llibertat política del nostre poble. I els hi responem. I vosaltres fallareu a la justícia social per la nostra gent. I els que ens diuen si fallarem a la justícia social per la nostra gent, els diem que no. I els hi preguntem si fallaran a la llibertat política d'aquest poble. Estem al mig, que no s'està al centre, que és diferent. Però en tot cas no renunciem a res i aquesta, sens dubte, és batega en les ànimes i en les arrels de les candidatures d'Unitat Popular. El que estem fent no és fàcil, ni molt menys. És difícil construir i superar una crisi profunda que és civilitzatòria, que és sistèmica, que afecta també profundament a les esquerres, com deien els indignats, on està l'esquerra al fons, a la dreta. Reclama de moltíssima implicació en aquest cas, i des de la vella dita de que res no canvia mai, si res no canvia mai, cal burxar en la nostra pròpia memòria rebel i solidària, en la pròpia història d'aquest país, en la pròpia intrahistòria del moviment obrer i popular, i recordar que al llarg de la història, sota dictadures, sota exilis, sota guerres, hem resistit sense estat i contra l'estat, gràcies a l'autonomia i l'autoorganització social. Digueu-li les primeres societats obreres de resistència el 1855, digueu-li les primeres cooperatives, els primers ateneus, digueu-li sota la dictadura tot l'àmbit dels col·legis professionals, de les enciclopèdies, de les organitzacions feministes, del moviment veïnal que conqueria cada semàfor, cada clavegueram i cada pas cera. Aquesta és la potència del país de baix, un país fet a Tornelló, amb ànima cooperativa, de suport mutu, reciprocitat entre iguals, i és allà on la CUP té dipositades les seves esperances. La CUP no fallarà ni a la llibertat política, ni a la ruptura democràtica, ni a la justícia social. Sabem que el nostre camí és llarg, que hem de reconstruir, que hem de refer i que hem de reteixir aquest país d'aquest paisatge devastat per la crisi. Segurament la condició de resistents té molt a veure amb la discreció, amb la constància, amb la perseverança, amb la generositat i amb la humilitat. Hem vingut també i hem après d'aquesta escola de democràcia directa, de l'autoaprenentatge, del suport mutu que han sigut els moviments socials, l'ecologisme social, el feminisme autònom, el moviment veïnal rebel, el cooperativisme, l'antimilitarisme, la insubmissió, el moviment sindical alternatiu, en un moviment coral, comú i compartit. Tots som xarxa i bastida, tots som imprescindibles, i segurament la concepció que té de la independència, la CUP, és de la plena recuperació de les sobiranies en plural. Sobirania política davant un estat demofòbic que no ens reconeix com a poble, sobirania econòmica davant la voracitat carnyaire dels mercats globals i sobirania popular davant les èlits extractives i cleptòmanes de sempre. El 27 de setembre
Tenim la possibilitat d'avançar o de retrocedir, és el que ens juguem. Si tirem endavant o tot es refrena, el règim es tancarà per dalt al desembre, és la nostra hipòtesi, i allò que el règim tancarà per dalt al desembre ho hem d'obrir des de baix nosaltres, als nostres barris i als nostres municipis. Independència, com sempre hem dit, per canviar-ho tot. Finalment som el que fem per canviar el que som, l'equip de la Unitat Popular, si voleu, l'equip petit, està aquí per seguir lluitant per un futur diferent i per fer-ho ara i aquí, sense demanar permís per ser lliures i sense demanar perdó per ser-nos. Val la pena preguntar-se per què, fins quan i per qui. I també insistim, ho fem per aquells que ens van precedir en la lluita en condicions molt pitjors. I ho fem per aquells que vindran, esperem que en condicions molt millors. Hi ha gent que sua la samarreta, l'Ovidi la va suar fins al final, era la samarreta roja, la samarreta vermella. Nosaltres hem vingut a jugar aquest partit fins al final, a suar la samarreta sempre. Ell és Feliu Ventura, un Ovidi del segle XXI. I per anar acabant, s'ha de fer alguna cita per no perdre el costum. La Mireia deia la interpel·lació, aquella interpel·lació constant i quotidiana, permanent, a Primo Levi, del si no ara, quan, si no nosaltres, qui, és ara, és aquí, i som nosaltres. És hora de dir-li a l'estat espanyol i és hora de dir-li a la troika i és hora de dir-li a les elits del nostre país que aquest poble lliure i rebel ja no els reconeix cap mena d'autoritat política, moral, jurídica o econòmica sobre la nostra llibertat i sobre la nostra autodeterminació. En els compassos d'una proclama antiga, d'una divisa permanent, gairebé un vell jurament, un crit afònic i cansat. Avui, en aquest món tan absurd, injust i desigual, avui que lluitem per un lloc al món, aquest món que volem canviar, revalidem el jurament dels supervivents de Mauthausen, que el 8 de maig del 1945, davant l'horror del nazisme, feien la proclama del no més enlloc contra ningú. Des de la dignitat de la memòria, des de la més profunda de les consciències antifeixistes i des de la memòria rebel i resistent, també diem que no hi ha casualitats i que el 27 de setembre tombarem un règim. El 27 de setembre està marcat també el calendari perquè serà el 40è aniversari dels darrers afusellaments del franquisme, que van quedar en la més estricta i absoluta impunitat. I avui, i per acabar, des del fil roig de la història, us diem en Sanz, en Baena, en Bravo, amb Ángel Otaegui i amb Chiqui Paredes Manot, afusellat aquí al costat a Cerdanyola del Vallès, que vosaltres sou el vent de llibertat d'aquest poble i que vosaltres sou la falç de la justícia social per la nostra gent i que vosaltres sou els autèntics imprescindibles perquè la història la feu vosaltres. És a les nostres mans. Visca la terra, visca el poble. No passa res. Que les vostres respostes no saben apagar i encara feu cara de sorpresa quan un cor inflamable desborda el seu batet. No coneixeu el foc que crema com un cor al cos. Les vostres preguntes són la ràbia que les vostres respostes no saben esquivar. Veureu com un dia serà sempre tot el que sobre sempre volguereu construir. No coneixeu el foc que crema com per al cor. Les nostres preguntes són la gana
que les vostres respostes no saben satisfer. Encara ens no feriu les molles, com deia l'Ovidi, volem el pa sencer. No coneixeu la fama acumulada que tenim. Les nostres preguntes són la ràbia que les vostres